tots, jo sóc Aijara Sous, sóc una exalumna de l'Institut Josep Tapiró, on vaig estudiar l'ESO i el batxillerat. Vaig acabar l'ESO el 2016 i em vaig graduar del batxillerat el 2019. Des de graduar-me del batxillerat no tenia molt clar el que em volia dedicar, llavors em vaig decidir estudiar un cicle superior de documentació i administració sanitària. Durant els 2 anys que vaig estar estudiant el cicle superior de documentació i administració sanitària, em vaig donar compte que m'agradava molt el món sanitari. Després d'acabar el cicle superior, vaig estar de pràctiques durant 3 mesos en l'Hospital Sant Joan de Reus, on em va fascinar el món de la medicina. Actualment estic estudiant a la Universitat Rovira i Virgili, a la Facultat de Medicina i Ciències Socials, el grau de Nutrició Humana i Dietètica. Com a dona científica del Tapiró, us animo a totes i a tots a seguir estudiant.